Bàsicament ha experimentat un canvi tecnològic perquè hem deixat enrere la tecnologia amb la que durant més de mig segle havíem vist la televisió al nostre país per entrar de ple en l'era digital i ha experimentat segurament un context ordenat com mai havia tingut. Per primer cop la televisió local de proximitat és legal, amb tots els ets i uts. Per tant, hem passat d'una situació de legalitat, que des del punt de vista d'empresa i de projecte professional fins i tot genera una certa inseguretat jurídica, és a dir, et poden tancar en qualsevol moment, en teoria, a una situació absolutament legal. S'ha acabat ja aquesta indefinició de que algunes ho érem amb drets històrics, altres eren tolerades. Tothom assumeix que no és viable el mapa actual de televisió local. Es va intentar que tot el territori, al marge de la població, al marge de la tradició històrica de projectes televisius públics o privats, locals, que tingués, doncs, que tothom tingués el seu mux de 4 canals locals. I això, doncs, ja d'entrada ja es veia que era insostenible des del punt de vista de que el territori tantes televisions no la suportava. Ho veiem amb els diaris, ho veiem amb els setmanaris, amb les emissores de ràdio, i a la tele, que és el més car de fer, li posem competència. És un escenari doncs, allò bastant pintoresc o surrealista. A qui se li acut que una ciutat de 100.000 habitants tingui 4 televisions locals? És de bojos. Crec que encara hem de viure en el curt termini, en el termini d'un any, el procés per acabar clarificant quins són els canals que definitivament acabaran demostrant que eren viables i sostenibles. Probablement la política acabi sent molt pragmàtica, de dir, doncs no engeguem res més, si ens ho demanen amb una demarcació ho fem, si no ens ho demana ningú no remenem les coses i deixem que el mercat o la societat vagi autorregulant una mica la realitat d'això.